El Servei Meteorològic de Catalunya ha emès un avís per onada de calor a partir d'aquest dimecres. Les temperatures augmentaran durant tota la setmana i afectaran diverses parts del país. Es preveu que el termòmetre pugui fregar els 40 graus en punts de tot el territori. Protecció Civil ha alertat que la calor afectarà especialment a les comarques de Ponent el dimecres i dijous s'estendrà també a la Catalunya central. L'episodi d'altes temperatures començarà dimecres al migdia a les comarques de Lleida, amb alerta de perill de 4 sobre 6 al Segrià, la Noguera, el Pla d'Urgell, les Garrigues i l'Urgell. Dijous l'alerta pujarà fins al nivell 5 a les comarques de Lleida i, per la seva banda, la Catalunya central se situarà en nivell 4, amb especial afectació al Solsonès, l'Anoia, el Bages, el Moianès i Osona. Les temperatures s'aproparan als 40 graus en molts punts del país i es podria superar el valor en comarques de Ponent, de la Catalunya central i del nord-est. Des del Servei Meteorològic indiquen que caldrà seguir l'evolució de la predicció per determinar quan acabarà exactament aquesta onada de calor. Els primers pronòstics, però, ja avancen que segurament aquest episodi d'altes temperatures continuarà en dies posteriors. Protecció Civil recomana beure molta aigua i fer àpats lleugers, no sortir en les hores de més sol, estar en espais climatitzats en les hores de més calor, hidratar les mascotes i no passejar-les en els intervals de més insolació, portar roba lleugera i protegir-se el cap amb una gorra o un barret, entre d'altres.